Bon dia a tots i gràcies per venir en aquesta roda de premsa. En principi, el que farem serà una lectura del pacte que acabem de firmar ara a les 10 i després de la passa a la portaveu d'UCAP i tancaré un poquet jo després i després passarem a les pròximes preguntes. Diu així, és el document que hem firmat avui de matí. Pacte de govern PSOE-UCAP 2011-2015. Davant dels canvis resultants de la renúncia dels dos regidors d'UCAP i l'anterior renúncia d'un regidor del PSOE, amb la consegüent impossibilitat de complir el pacte tal com estava redactat, els dos partits ens veiem a l'obligació de modificar el signat anteriorment. L'equip de govern PSOE-UCAP aposta per aquests propers anys 2013-2015 per un pacte de governabilitat basat en la responsabilitat, prioritzant un interès comú que no és un altre que el del municipi de Capdepera. Per aquest motiu, els sotasignants d'aquest pacte acorden les següents clàusules. Primera clàusula, valia. La valia quedarà fins al final de la legislatura a càrrec de Rafael Fernández Mayol. En cas que en el període 2013-2015 hagués de ser substituït per motiu que fos, aquesta substitució recauria damunt la persona del primer tinent Balda. Segona clàusula, Junta de Govern Local, els integrants són Rafael Fernández, Albert Llull, Sebastià Sureda, Carme Riera, Carme Corraliza i Catibel Llabata. La tercera clàusula són els tinents de Balda, primer tinent de Balda Albert Llull, segon tinent de Balda Sebastià Sureda, tercer tinent de Balda, Carme Riera, quart tinent de Balda, Carmen Corraliza i cinquè tinent de Balda, Catibel Llabata. Les àrees de gestió com queden? Bé, Rafael Fernández ostentarà la valia, personal, policia i urbanisme. Albert Llull, medi ambient, turisme, TIC, que són tecnologies de informació i comunicació, i l'empresa pública. Sebastià Sura, de Vies i Obres, Hisenda i Cementiri. Carme Riera, esports, mobilitat, protecció civil, sector primari. Carmen Corraliza, cultura, festes i fires. Fernando Martínez, joventut. Ivonne Renaud, serveis socials, sanitat, gent gran, habitatge i migració. Catibel Llabata, tindrà patrimoni i la presidència del patronat del Castell. En Antoni Caimari, educació, arxiu, mercats, agenda local 21 i participació ciutadana. I les presidències de les comissions informatives, medi ambient, l'Ostento Cap, interior, seguretat ciutadana, protecció civil i mobilitat, PSOE, turisme, teixit empresarial i participació ciutadana, UCAP, cultura, esports, joventut, festes i TIC, PSOE, serveis socials, gent gran, habitatge, immigració i sanitat, PSOE, urbanisme, vies i obres i cementiri, PSOE, i hisenda, PSOE. La sisena clàusula són les sessions de plenari, com les varen modificar, es celebrarà una sessió de plenari cada mes, i la darrera clàusula, que és de Preventina en Balda, complirà la funció de coordinador d'àrees i totes aquelles delegacions que faci Balda. I com varen reeditar cada un dels pactes, donant publicitat en el document del pacte. Bé, bon dia, gràcies per venir. Jo començar dient que, bueno, a priori el punt més important de canvi en aquest pacte és la renúncia per part d'UCAP en els seus dos anys de valia. I, bueno, vos faré una mica d'explicació de la nostra motivació que mos ha duit a actuar d'aquesta manera. Bé, en primer lloc, tots sabeu que en aquesta legislatura ja hi ha hagut quatre baixes, dues d'elles són escat de llista. Les baixes que s'han produït en el nostre partit són per motius personals i que inclús van relacionats amb la salut dels nostres companys i han estat bastant recients, fa poc d'això. Això d'una manera temporal se pot entendre que ha duit certa inestabilitat. Estem fent feina per reconduir la situació, entraran les noves regidores i entrarem dins una normalitat de feina. Però sí que se pot entendre que hi hagi pogut haver temporalment una petita inestabilitat. Tenint en compte aquestes renúncies i sobretot la situació actual que vivim, amb aquesta crisi que està arribant a totes les famílies i que la situació a mig del carrer és molt complicada i
tot el tema com està i que pareix que a priori no se veu massa llum en el final del túnel, pues nosaltres com a partit independent que som, ens hem vist en l'obligació de fer certes reflexions. Tenint en compte tot el tema de les renúncies i la situació de crisi que vivim, després també que jo no era el cap de llista, hauria d'assumir una valia fora ser el cap de llista, després també pensant el moment de descrèdit que està vivint la classe política i que moltes vegades considerant que en raó, nosaltres a lo darrer vàrem haver de fer un exercici de responsabilitat i demanem-nos per què existeixen els partits independents. I els partits independents existeixen per fer feina pel poble. Nosaltres consideram que en aquest moment no se pot jugar a la política, no era el moment de fer canvis de cadira, i hem arribat a la conclusió de que el més responsable per part nostra de cara al ciutadà era donar el màxim d'estabilitat possible en el govern que tenim. Nosaltres tenim confiança màxima i absoluta en en Rafael com a balda. Som, per molt que la posició intenti vendre el contrari, bueno, és la seva obligació, però som un equip de govern unit, funcionant com a un, no tenim fissures, estem contents de com van les coses, i UCAP, pues, amb un exercici de responsabilitat, decideix posar les necessitats dels ciutadans i del municipi a davant els temes polítics. M'agradaria acabar dient que davant la situació que vivim i el que sabeu dia a dia, el que està passant en la política, sobretot en la política autonòmica i estatal, pues, nosaltres com a partit independent creiem que de cada vegada més s'està veient que els grans partits tenen altres motivacions a part de servir el ciutadà, que s'estan destapant massa casos d'interessos que ja van a lo personal, no només a lo polític, i més que mai estem convençuts de que les apostes per propostes independents són les que marcaran el nostre futur. En principi, això és tot, i si hi ha preguntes, pues, bueno, o si en Rafael vol dir res. Bé, bàsicament, davant la proposta que és UCAP, com a soci de govern, molt va parar damunt la taula, pues, evidentment nosaltres vàrem tirar endavant en el repte aquest de 2-4 anys de valdia. Crec que vull dir que és un posicionament respectable que ha fet UCAP. Per nosaltres, com a PSOE, vull dir, estem disposats a continuar duent la valdia, però això sí, vull dir, ho han deixat molt clar. Un tinent balda, primer, que faci les seves tasques de primer tinent balda, i per tant, vull dir, érem un equip de govern, se gestionava amb un pacte dos anys de valdia, però que vull dir que el projecte que vàrem iniciar en el 2011 no té damunt per què canviar en el canvi de valdia, per tant, el canvi de valdia no se produirà, el projecte continuarà, i per tant esperam que en el 2015 pues, les fites que nosaltres tenim d'aquest pacte que van signar el 2011 pues, se puguin aconseguir, que és la nostra tasca. Nosaltres, com a membres d'aquest equip de govern, som responsables. Sabem que no són èpoques molt bones, de bonança, però que vull dir que també hem de tenir molt clar, i nosaltres crec que hem de ser mesura per demostrar que se pot gestionar un ajuntament tant en època de bonança com en època de crisi. El que passa és que vull dir, s'han de marcar molt clares les prioritats, que nosaltres les tenim molt clares, i a partir d'aquí, tot plegat, l'equip de govern, pues, tira endavant. Ara, en el plenari que tenim dia 1 de febrer, s'incorporen les dues regidores, na Cati Bel i na Carme, i per tant, en principi, després ja tenim l'equip complet, ho tenim, com vos he dit abans, ja tenim les àrees estructurades. Sé que ja han començat un poquet a fer un poc de feina de veure com estan les àrees d'aquestes dues regidores, i a partir d'aquí, pues, tirem endavant.
per bé del municipi de Bandera. Si voleu... Sí, ja volia demanar al CAP que hi ha hagut molt de rumors sobre discrepàncies internes, a veure si això ha influït a l'hora de renunciar a la cosina. No, jo, o sigui, entenc que... Entenc, però no comparteixo, que és lògic que l'oposició intenti vendre discrepàncies entre l'equip de govern, entre el mateix UCAP. Nosaltres vam fer un comunicat i ho tenim molt clar. Els motius pels quals han renunciat els nostres regidors no tenen res a veure amb la política. I ja ho vaig dir i tornaré a repetir que aquesta línia que separa el personal de lo polític nosaltres no la cruzarem. Nosaltres donem apoyo màxim als nostres companys que han renunciat i a les seves famílies i discrepància que han vingut. Bueno, jo ho dic anar per les raons de que no vulguis ser valda. La primera és regla de les divisions per dir que no tocava xerrar d'això, sinó en juny. I en canvi t'has de voluntat, la seva voluntat de dir-ho ara. Per dir, el que interessa ara són els pressupostos. El que es canvia del dia no toca. S'ha registrat. I l'altre, discrepàncies internes, tampoc no n'hi havia una setmana antes de dimitir els dos anteriors concejals, segons declaracions, recollides de diversos llocs. I tercera, diu que no pot ser cap de llista perquè no pot ser Valda perquè no va ser cap de llista. El senyor Valda no va ser cap de llista i és Valda. Bueno, jo, nosaltres com a partit el que hem fet és un exercici de recollir diferents postures i no és un únic motiu. És a dir, ja tenim un Valda que no era cap de llista i seria entrar una altra persona que no ha estat cap de llista. Això... sumant tot el que jo he dit anteriorment, han trobat que l'acte més responsable cap als nostres ciutadans era seguir funcionant com estem funcionant. No és que hi hagi un motiu concret que faci que mos posicionem, és una suma de coses i sobretot prioritzant la situació dramàtica que viu la gent en mig del carrer, que això ha de ser la nostra màxima preocupació i no temes de cadira, de rèdit polític... Nosaltres, com a partit independent, no tenim per què entrar. Penturó, un altre partit, sí que ha d'acatar ordres de més amunt. Nosaltres no. Nosaltres podem actuar exclusivament per responsabilitat. Bé, demanar a Valda, si ets independents, fa feina pel poble, i els altres reben ordres, si és així. Nosaltres no faré feina pel poble. Bé, no, en principi... Però el PSOE no. En principi, està clar que vull dir que cada partit fa una lectura diferent, depenent de l'àmbit d'actuació. Està clar que el meu partit té àmbit nacional, com bé saps, però està clar que allà on mos presentam per fer feina per la localitat a bon estany. Està clar que vull dir, a nivell autonòmic, qui se presenti a nivell autonòmic farà feina a nivell autonòmic, i és qui mos presentam en el poble, doncs està clar que la nostra limitació està molt reglamentada, que es fa feina per al municipi. De fet, jo crec que ho hem demostrat aquests dos anys, els dos primers anys, per tant, i no és perquè jo entengui la valdria, sinó perquè l'equip de govern sabem l'àmbit d'actuació, que és el municipi de Capdepera, que hi ha feina a voler. Jo volia recalcar que, com ja he dit anteriorment, nosaltres, en les persones i en l'OPSOE de Capdepera, tenim una confiança màxima i creiem funcionar com un equip de govern. Això no lleva els matisos que comentava en Rafael, de si un moment donat hi pot haver directrius i nosaltres no les tenim i tal. Ara nosaltres com a equip de govern tenim molt clar les línies que hem de seguir i la feina que hem de fer. Bueno, també heu demanat que en els convenis aquests no figuren els nous sous. Hi ha canvi de sous. No, això no és un conveni. Vull dir, sinó de sous del canvi de dedicació. En el pacte és un pacte de directrius polítiques. Sí, però dur sous. Això va a un decret d'organització. Ja, per això. El decret d'organització
se donaran comptes en el plenari de, si no vaig equivocat, en el plenari de dia 1 de febrer. Bueno, pues ho demanaré més directament. El primer tinent Balda tindrà un 20% més de dedicació que actualment. El primer tinent Balda té un 95% de dedicació. Tenia un 75. Tenia, sí. Tots els regidors tenen un 75, excepte en Fernando Martínez, que està en un 50. Nosaltres, davant la situació que ens hem trobat del canvi de regidors, tenint en compte el que consideram que molt possiblement passi en un futur, que és que no hi haurà tant de regidors en tantes dedicacions, sinó que hi haurà regidors més carregats de feina i regidors en menys àrees, en carteres més petites, sobretot a fi d'estalviar, hem aprofitat com a partit el moment d'aquests canvis per tenir dos regidors en dedicació alta, en sotinent de Balda per tasques de responsabilitat, una dedicació un poc més alta, i dos regidors amb una dedicació molt baixa, i tindrem dos regidors en el 25%. Les formes de xerrar de descrèdit de la classe política, això no ho dic jo, per no tens poc que la gent digui no val la Balda, però val un 20% més de sou. No, jo d'acord, no estem... És una manera d'enfocar-ho que m'apareix un tant demagògica. És a dir, el percentatge no va en so sol, va en sa dedicació. I jo, el Balda m'ha demanat que dugui més àrees, que estigui colze on vell, fent sa feina que ha de fer un tinent de Balda, i me demana que jo tingui més dedicació. Jo deix de cobrir la meva vida privada en el meu negoci, unes necessitats per posar-me a fer feina de vora el Balda, i vàrem considerar que jo havia de dedicar més temps. No és un tema de sou, és un tema de dedicació. Transformes més dedicació, és més sou, o no? Sí. Jo volia demanar, en primer lloc, en el Balda, un poc, heu comentat que això no suposarà cap canvi en els objectius que estan marcats per aquesta legislatura, no? M'agradaria saber un poc què és el que trobeu que s'ha aconseguit fins ara amb aquest pacte de govern i quins són els objectius d'aquí al 2015. Bàsicament els objectius. Un ajuntament on, per el nivell d'endeutament que teníem, vàrem adherir-nos en el pla de proveïdors i, per tant, aprovar per plenari un pla d'ajust. Està clar que la nostra meta, any rere any, és complir amb el pla d'ajust que ens suposa una reestructuració de totes les àrees i tots els departaments, val? Bàsicament a nivell econòmic. Quan vàrem, en 2011, quan ens vàrem presentar, i una de les raons fonamentals de firmar el pacte amb UCAP va ser continuar amb les directrius que havien marcat la legislatura passada. I aquestes són molt bàsiques, és a dir, hi havia una sèrie de projectes que s'havien de continuar i s'havien d'acabar, com per exemple l'envelliment del casc antic, a nivell ja de físic, no tant de filosòfic, que s'havien de dur a terme i que nosaltres esperàvem dur-lo a terme i que vol-lo ara. Perquè havíem acabat ara aquest, no falta encara una capa d'asfalt i s'haurà acabat el tema del casc antic. Després hi havia una altra cosa que nosaltres coincidíem tant tocar com el PSOE, que era el tema de les famoses dotacions de serveis que feia 20 anys que rodaven i que en el canvi de legislació urbanística teníem aquests 3 anys per arribar a dotar aquestes zones teòricament urbanes i que no s'havien fet. Per tant, teníem aquests 3 anys per no passar d'urbanes urbanitzables i d'urbanitzables a sòl rural. Per tant, també ho tenim clar i ho tenim en marxa. I són procediments que són molt complicats i esperem que en el 2015 estiguin com a mínim executades, n'hi haurà la meitat, i en procés d'execució hi haurà l'altra meitat. Hi ha un tema que nosaltres tenim pendent, que vam firmar en el pacte, que és el tema de l'obertura de la piscina, que en aquests 2 darrers anys haurem de fer feina per trobar la solució per obrir la piscina, sense que això ens suposi augmentar el deute. És a dir, se xerra a tot el nivell d'administració, s'està xerrant
el nivell de dèficit que tenen tots, que tots els departaments. Clar, nosaltres hem reestructurat, jo crec que ho estem aconseguint, hem reestructurat el nostre departament de cultura, d'esports, per rebaixar aquest dèficit, atenent el pla d'ajust, com per obrir un servei més que ens comporti aquest dèficit que ara nosaltres ho hem aconseguit en reduir. Per tant, sí que jo crec que trobarem la solució a banda de 2015 per obrir la piscina, però que no afegiguem en aquest banyat que seria augmentar el dèficit. Sabeu que una gestió d'una piscina pot suposar uns 150-190.000 euros de dèficit anual. Per tant, no tindria sentit obrir, donar un servei més que deficitari quan el que fem és intentar reduir el dèficit dels serveis que tenim en marxa. Sense aquesta reducció de dèficit no comporta una reducció de qualitat. A quant està el dèficit de la primera i un poc que s'ha fet fins ara? En principi tenim, ara tenim un deute de, si no m'equivoc, de 21 milions d'euros. Què hem fet? Pues cada any el que hem fet ha estat reduir el pressupost quasi bé un milió d'euros. En aquest pressupost que presentarem ara dia, bé, de fet a les 12 tenim una darrera comissió d'Hisenda, m'apareix que puja 43 milions d'euros, però penseu que aquests 43 milions d'euros n'hi ha 32 que són de dotacions de serveis, si no m'equivoc. Aquesta dotació de serveis no comporten un endeutament perquè ho fem a través, bé, ja ho sabeu, ho fem a través de cooperació. Per tant, els veïnats paguen el 100% de la dotació de serveis. Per tant, si descomptem això, doncs, el que hem fet des que hem començat el 2011, hem anat baixant un milió d'euros en el pressupost. La nostra intenció és que en el 2015 estiguem a un nivell de 2005-2004. Per tant, se trata de i és un timing que el tenim estipulat en el pla d'ajust que se va aprovar per plenari. Nosaltres tenim un pla d'ajust fins al 2023 i l'hem de complir, perquè si no, vull dir, si no complissin aquest pla d'ajust, penseu que si ens quedàs un dèficit de pressupost, que fos deficitari, automàticament tindríem una intervenció a nivell de l'Estat, que això comportaria pues, una sèrie d'actuacions que nosaltres volem defugir, com per exemple pues, intentar reduir aquest dèficit del capítol 1 de personal. Per tant, suposaria, això se traslladaria amb una sèrie de comodidaments que nosaltres, evidentment, intentem defugir que per ara ho hem aconseguit. En aquest pressupost també rebaixar un milió d'euros. Aquest pressupost és un pressupost un poc atípic perquè cada vegada té un tema pendent en l'abocador de Santa Rosa. Se va intentar clausurar l'abocador, se van trobar una sèrie d'eficiències i a nivell europeu tenim ara una sèrie d'actuacions que s'han de fer damunt l'abocador per clausurar definitivament l'abocador. Aquesta rebaixa de 950.000 euros que hem fet cada any l'hem posat a una partida que posa l'abocador de Santa Rosa. Val? Per si de cas haguéssim d'utilitzar aquest dobbes per finalment clausurar l'abocador. En el cas de que no sigui així, aquests 950.000 euros anirien a l'amortització de deute, com hem fet l'any passat també. No, supos que no toca ara això d'esmocador, però crec que qui ha de pagar els defectes. Amb això, és a dir, no tots... L'esmocador, el constructor, els enginyers... En principi supos que... Espalda, vama. No, en principi nosaltres hem d'anar per segurs de tenir una partida, per si de cas, tant els fons europeus com la Conselleria de Medi Ambient, de qualsevol manera ens diuen sí, vull dir, ja diríem qui és que té les culpes de com s'ha dut a terme aquesta clausura, però mentrestant s'ha d'executar perquè els fons europeus té un plaç màxim per donar fe d'aquesta clausura. Per tant,
crec que en principi seria molt deshonest de la nostra part per no tenir aquesta partida, per si de cas l'hem d'utilitzar. Tema de qui és el culpable, qui té la gran culpa d'aquesta clausura. Suposo que hi haurà mecanismes suficients per dirimir qui és el culpable. Si és l'Ajuntament, si és el projectista, si és el promotor, o si és qualsevol altra persona que hagi entrat en aquesta col·laboració. Esperam tenir l'informe a final d'aquest mes, suposo que la setmana que ve ja el tindrem, en aquest informe definitiu de la proposta d'esmena de deficiències, i a partir d'aquí pues, me poso en mans a sobre a tancar ja definitivament la motora. Ben que dic perquè el volcador està fora, no sabeu, però està mal fet. Si fos un edifici estaria a terra. En aquest sí que se cercarien culpable. I se trobarien aviat. I és una obra que s'ha pagat que la costava 1.300.000. 1.300.000 euros. I resulta que està mal fet. Sí, sí, no... Que algú ha de pagar, i no ha de ser espalda que ha de pagar. No, això ho tenim... Demany, això potser sí que ha de ser espalda. Ho tenim molt clar, l'equip de govern, qui és que ha de pagar i qui, sobretot qui no ha de pagar. O sigui, que 900.000 euros són per si el cas. Crec que sí, vull dir, nosaltres hem de fer aquesta... Penseu que si... No crec que és abril, no? Abril, aquest abocador no està clausurat, tindrem un problema. I els fons europeus, lícitament, mos faran tornar el 1.300.000 euros. Val? Per tant, si no posam una partida al projecte, sabem que la subvenció d'aquestes deficiències són 950.000 euros. Val? Crec que nosaltres, el mateix que ha dit en Albert, amb un exercici de responsabilitat hem de tenir aquesta partida perquè no va de treure d'una banda que no tenim el pressupost 1.300.000 euros per retornar. Per tant, hem posat aquest pressupost. Els mecanismes per després dur a terme aquesta subvenció de deficiències, això ja hi ha molt que xerrar. Val? Però mentrestant tenim aquesta partida habilitada que, si no necessari, que esperem que no sigui necessària, el que farem serà, com he dit abans, és amortitzar deute, que de fet això és el que el pla d'ajust me'l van comprometre l'equip de govern a fer això any rere any. Penseu que la corba de deute el màxim és el 2015. A partir del 2015 comença a baixar el deute. Per tant, nosaltres ara, així com estem el pla d'ajust, hem tornat tot els deutes que no s'han invertit en el FOMIT. Per tant, això ens ajudarà a respirar un poc. No res més. Podríem fer unes imatges, perdoneu, per vosaltres, que vos donau la mà o una cosa, perquè com que no hem firmat, no hem tingut la firma, doncs... És que si no, no tenen res. Espera, espera.